és un canvi, i també la gent el que està demandant és que quan uns estan a, que hi ha gent, hi ha partits, quan estan a l'oposició diuen unes coses i quan estan al govern fan unes altres, i crec que la gent ja està farta de tot això, i la gent el que vol és un canvi total. Estan cansada que els aprenguin a espel, i l'altre el que intentem és que no mos prenguin més. El manco, que la gent pugui opinar, és una altra manera de fer la feina, de fer la política, o bon, la gent pugui votar directament les decisions que s'hagin de prendre, tipus de Suïssa, tipus dels països nòrdics, una altra manera de fer les coses. A fi de que de si un polític no fa el que li diu, pues ha de, o bé ha de dimitir, o bé passarà a ser un transfuga. I ha d'estar a les ordres de la gent, i la gent ha de poder votar o via telefònica, o ha de poder votar a través de correu electrònic, amb un targeta, amb una targeta digital, i participar a totes les decisions. Crec que és això el futur, perquè si no vol més estar amb el que hi ha fins ara, que és una estructura que va de dalt a baix, on hi ha uns senyors que se posen d'acord amb uns altres senyors, cada 4 anys, un any abans o uns 6 mesos abans, mos venen a veure, mos convencen, mos diuen que són els millors, que ells no són com els altres, que tot el que havien fet mal fet fins ara, que es reconeixin que s'havien equivocat i que no el tornarien a fer, i el sentiment d'haver entrat, tornen a fer exactament el mateix, no se'n recorden de tu, i fins d'aquí 4 anys que te tornaré a fer cas. Això, crec que això la gent està farta. I o bé o canviem el model, o crec que aquest país no anirà bé, i a vegades si llegeixes, m'apareix una història d'en què ve de tot això, jo no, perquè realment és així. El segle XVII, precisament hi havia el que estava veient ara, que era corrupció, que era despilferrar, de tirar els dolors per part d'algunes classes improductives en sort del poble, era no escoltar ningú, era passada total. No? I com que això m'ho recorda molt poc, bastant el que va passar d'aquest segle, d'aquest segle XVII, doncs crec que anem cap a d'aquest camí, això va acabar amb revoltes i va acabar amb problemes socials. I crec que si això, tots els polítics, que al final som totes les persones, no ho canviem i no ho fem d'una altra manera d'aquestes coses, que acabarà d'aquesta manera. I crec que no anirà bé ningú, no anirà bé ningú. I principalment des que teòricament ens han de defensar, que són els nostres representants. Un poc això.